Un any més, Vallirana ha col·laborat amb la Marató de TV3, que en aquesta 28a edició està dedicada a les malalties minoritàries. Amb aquest objectiu, l'Ajuntament va organitzar amb la col·laboració de les entitats una jornada solidària a la Rambla de la Sobirania. Durant el matí, els assistents van poder gaudir de les exhibicions de dansa i ball a càrrec de Tutú Estudi de Dansa i de l'Escola de Ball EBAE. També de diverses activitats solidàries promogudes pel Drac Apocaleus, el CEM i l'Esplai Parròquia de Vallirana. Bé, des de la colla del Drac Apocaleus de Vallirana i des de la Junta i la colla ens va semblar important participar en la Marató de Catalunya sobre les malalties minoritàries. Per això la nostra col·laboració ha sigut avui preparar un esmorzar popular que ha sigut de botifarra, amb pa amb tomàquet, i ara, després d'haver exhaurit totes les botifarres, passem a fer un vermut popular, també amb una mica de vermut i un plat de patates, i tot el que es recaudi, que pot ser la voluntat o a partir de 3 euros, doncs tot això ho entregarem a la Marató per la investigació de les malalties minoritàries. I avui hem organitzat un bingo per recollir diners per la Marató i el premi eren unes paneres que vam estar preparant a l'últim dia d'esplai. Bueno, que estem molt contentes d'estar aquí per la Marató de TV3 i el poder col·laborar tot el que es pugui, sempre i donant tot aquí en Tutú Estudi de Dansa. Ens hem passat molt bé, que us animeu perquè som un bon grup i, bueno, a part d'aprendre, ens ho passem superbé. La jornada va comptar també amb jocs infantils i en general amb una bona participació ciutadana. És per això que la valoració ha estat molt positiva. Ben aviat s'informarà del total recaptat al municipi. Valorem molt positivament la Marató aquí a Vallirana. La veritat és que demostra que Vallirana és un poble solidari, que sempre es mou i participa en totes les campanyes solidàries que es fan, i en aquest cas col·laborem amb la Marató que organitza TV3, i la veritat és que estem molt orgullosos de tenir uns veïns i unes veïnes, unes valliranenques i uns valliranencs que participen, que són solidaris i que sempre estan cooperant per aconseguir un món millor, no? En aquest cas una societat millor, i col·laborar en aquest cas amb TV3 per la recollida de fons per la investigació per les malalties minoritàries, no? Paral·lelament, durant el matí es va organitzar també un concurs de pintura ràpida en col·laboració amb el Cercle Artístic. El guanyador del concurs va ser José Manuel Aznar, amb una dotació de 500 euros, seguit per María José Escuder, en segon lloc i amb un premi de 300 euros, i Albert Jiménez en tercera posició i 200 euros de premi.